Les centrals nuclears Ascó 1, Ascó 2 i Vandellòs 2 van sumar durant l'any 2022 una producció neta de 24.000 milions de quilowatts l'hora, que van suposar el 9% de la generació neta registrada al sistema elèctric peninsular i fins al 57% de la producció elèctrica a Catalunya, segons dades provisionals de Red Elèctrica d'Espanya. Les plantes operades per ANAF representen, en canvi, el 2,8% i el 26,4% de la potència instal·lada a l'Espanya peninsular i a Catalunya, respectivament. Segons informen des d'ANAF, Ascó 1, Ascó 2 i Vandellòs 2 van mantenir durant tot l'any una gran fiabilitat en l'operació i van subministrar a la xarxa elèctrica energia lliure d'emissions que va contribuir alhora a mantenir l'estabilitat del sistema. En aquest sentit, la producció conjunta de les tres centrals es va traduir durant el 2022 en l'estalvi de l'emissió de gairebé 9 milions de tones equivalents de CO2. Amb un factor de càrrega del 98,15%, Ascó 1 va portar a la xarxa 8,5 milions de quilowatts l'hora nets, mentre que l'Ascó 2 i Vandellòs 2, centrals que van dur a terme durant l'any parades per recàrrega, van produir-ne, respectivament, 7,5 i 7,8 kilowatts l'hora nets, mantenint en tots dos casos factors de càrrega superiors al 88%. El factor de càrrega d'una instal·lació de producció elèctrica és la diferència entre l'energia elèctrica produïda en un període i la que es podria haver produït amb la planta funcionant al 100% de potència durant el mateix període.